cares about life? She cares about eyes. Hair dance on northern lights. She wants swim into the dark. Who cares about life? Benvingudes a l'Esmorzar. Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant el Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc. Avui seran aproximadament uns 27 minuts, que és el que dura Blue Screen, el nou disc de Vino. Bon dia, Emili Malcus. Com esteu? Què esmorzeu? Què tal? Doncs jo esmorzo un entrepà de truita amb formatge i un suc. No? O està per aquí el suc, no? Sí. Un suc que ha quedat més com un potito. Sí. Jo l'he fet amb plàtan, poma i taronja, i llavors li he afegit aigua, però crec que no ha sigut suficient perquè està una mica sòlid, però molt bo, molt bo. I tu, Malcus? Salmó i aguacate, no? Si no vaig errat. El que havies demanat. El de cada dia. Ho va gestionar l'Emili, però està encertadíssim, Cada dia esmorzeu això vosaltres de forma religiosa? Jo esmorzo, diguéssim que l'esmorzar és el meu moment preferit del dia. Totalment. I com tinc la sort de que normalment els matins els tinc a disposició lliure, m'hi recreo. I puc estar esmorzant una hora i mitja amb ganes. Vull dir, des de truites, salmons, pavo, o sigui, faig fins i tot postres, molt sovint iogurt, amb cereals. Quins cereals compres tu? Sempre compres... Faig publi, Lidl. És espectacular. Tenen uns tronxos de muesli d'1 quilo, baratíssims, i tenen uns altres tronxos de iogurt griego també, d'un litre, gegant, no? boníssims. I em foto jo a quantitat industrial. Però ve de proteïna, ve de làcteos ahí a tope. Ok, doncs comencem el disc amb la primera cançó d'Ai, on, bueno, de fet, el disc de Vino comença amb lletra, o sigui, la veu diu alguna així com Who cares about life? No estan les lletres enlloc, però diu això, no? diu això. Who cares about life? Llavors, something about Northern Lights? Sí, també, no? sí. I què vol dir? Quin pes tenen les lletres a Vino? Té zero importància. Zero? Per això no estaran a cap lloc, vull dir, és que no ens és igual. O sigui, és perquè ha de dir alguna cosa, però podríem haver escrit en un idioma inventat o en qualsevol altre. El que passa és que les lletres, o la veu d'aquest disc està feta a partir d'un programa que és amb la fusió de les veus de la Núria, en Pau i l'Adriano. Núria Graham, Pau Foach i l'Adriano Galante, de Seward. Vale. Ara és Adriano Galante de Adriano Galante, no? Perquè ha canviat. I nosaltres, amb un programa amb una gent que es diuen Voctrolabs, volíem crear com un timbre nou, una veu nova a partir de la fusió d'aquestes tres veus. I què passa? Que els tres canten en anglès sempre. Ara l'Adriano canta en castellà, però sempre havia cantat en anglès. I per això la nostra veu aquesta havia de cantar en anglès i havia de cantar alguna cosa. I són frases així random que jo havia escrit. Sí. Són teves les frases? Sí. Vale, o sigui, no les han escrit elles? No, els déus, no. Vale, són teves però donen totalment igual. Sí, a veure, tenen una certa coherència entre elles una mica, però no fa falta. O sigui, començar un disc dient Who cares about life? Sí. A mi em sembla... Sí, Who cares about life, no? Sí. Què més dona? Vale, brutal. I mira, sobre això tenim una pregunta que la volia fer més endavant, però jo la faig ara, que vosaltres crec que Vino, com ara també comentes les lletres, però també crec que, o sigui, com la part vocal tampoc mai li dona molta importància, com si fos un instrument més, però crec que en aquest disc concretament ja com realment tu escoltes un cinte i té la mateixa importància. Si és una cosa que heu fet voluntàriament, ha sigut una evolució... Hi ha hagut una transició, també. Les últimes cançons que havíem publicat veníem amb un pes fort a les lletres i a les veus, perquè ho havíem fet gent que es dedica a això, no? I aquesta vegada teníem ganes com de canviar, i crec que si alguna cosa és significativa per Vino és sempre allunyar-se del que nosaltres mateixos estem fent, i crec que aquest disc havia de ser com un contrast en el que veníem fent anteriorment, i crec que hi té bastant a veure, i que cap dels dos cantem. Sí, si no faríem tot això. Això us hauria de preguntar, tan malament canteu per no fer-ho vosaltres o ho vam provar, l'Emili es va posar un vocoder a l'inici. Sí. I l'Emili fa coros. Sí, per això, com jo t'he vist fer coros i tal, però... Sí, jo, mai seré un cantant, ni mai vull ser-ho. O sigui, no passarà mai això, però jo crec que al final és una oportunitat per fer coses per investigar. Mira, per això ha sortit aquest disc també, no? I al final això que deies per nosaltres la veu és tan important com un cinte
i a nivell tímbric, per això hi ha aquesta experimentació i investigació amb aquest disco de tota la veu i tot el programa aquest i tot el rotllo aquest, per currar-nos una mica això i investigar. No entenem fer un disc sense aquesta investigació, aquesta experimentació. Això que deies tu també, no? Si no, ens avorrim. Va haver algun germen concret perquè vau començar a experimentar per aquí, o va ser com anar provant coses, o va ser com algun punt de... Jo crec que els dos es van trobar una mica saturats amb... De fet, ho seguim parlant. Una mica la sensació aquesta de que els últims 10 anys, o des de l'inici del projecte, quan el vam començar a concebre mentalment, la música que ha anat publicant-se, tinc la sensació que està una mica estancada. En quin sentit? En el sentit estètic. En el sentit estètic, i té molt a veure que crec que l'embrió on quan vam començar a concebre Vino, estèticament tot allò que nosaltres estàvem imitant o els referents d'on bevíem, tot allò era molt fresc. I en el cap de 4 anys del projecte la sensació ja no era d'aquesta frescura. Llavors teníem ganes com de provar noves vies, perquè crec que també està passant ara que les sensacions d'aquestes d'estancament són interessants també perquè poden passar coses noves i és una oportunitat, però també a la vegada és com caòtica perquè ningú sap ben bé cap on disparar, no? I tinc la sensació que els últims 5 anys en la música està passant una mica això, no? Des de la baixada del trap, que el trap s'ho va menjar absolutament, el pop sona igual que el trap, no? Tot això ho emmascara, les 808, les caixes de ritmes, els mateixos beats fins i tot, les mateixes maneres de tararejar les melodies, els tresillos a la veu, tot això, no? I tot això es va esgotar i el nostre panorama a l'hora de fer el disc era molt diferent que quan vam començar el projecte i crec que una mica no sé si m'he explicat gaire. Sí, i a part Vino és un projecte que crec que neix o concebem que en cada disco podem fer una mica el que ens doni la gana i crec que era un pas natural investigar per aquesta, fer alguna més de club, més ballable i com una mica en electrònica experimental però de club, no sé. Teníem aquestes idees al cap abans de començar. Els tempos, això també ho tenies molt clar tu. Sí. Què vols dir els tempos? Va venir amb els tempos. Els tempos i la tracklist també, no? Va venir amb el tracklist fet un dia a fer un cafè sota casa meva. Sense música. Els títols. Els títols i els tempos. I em va dir, el disc anirà de 135 a 145. Sí. Comença a buscar bits en aquesta velocitat. Jo em vaig quedar una mica loco. No li vaig agafar el telèfon en 2 dies. Però va ser una decisió com... Bueno, per també sortir Who cares, no? per sortir de les formes habituals de compondre i tal, no? Jo sentat al piano, fent harmonia, melodia, no sé què. Comencem per un altre lloc. Tempos, lletres, una mica la idea de cada... Saps? És que jo et volia preguntar pels títols de les cançons, perquè són randomíssims. En plan, Weapon Mass Destruction, no? Perdó. Terak i Kernel, que són... O sigui, Kernel és com algú del software, no? Com del sistema operatiu. I Terak és un accelerador lineal de radioteràpia supercaòtic. En plan, jo he començat a buscar com de què van els títols i és com... Te les saps totes, No, però Soc una empo, you know me. Té una relació. O sigui, tot el disc va sobre una mica la nostra idea de fer com els errors digitals, no? Per això el programa aquest de la veu... La teva idea. Bueno, la meva idea primera. Alguns títols que ni te'ls sabria dir. Sí, no sabies que Terak era un accelerador... Sí, perquè ho va explicar. Ell es va motivar molt amb aquesta pel·lícula i ell... És que jo necessito aquestes coses perquè té tot el sentit trobat. No entenc per què fer un disco. O sigui, jo volia explicar com una història, només per mi, però perquè tingués un recorregut el que estic fent. Això del tracklist, això va ser molt heavy de fer vaig fer un tracklist de 12 o 14 temes, han sortit la meitat. I la resta? La resta no sortiran mai. O sigui, perquè amb 7 ja explicàvem tot el que volíem explicar també. Però sí, tot era com els errors digitals, no? El programa aquest amb les veus, li buscàvem el fallo també, quan el programa ens donava un error, doncs allò ens interessava, no sé què. I amb la música igual. I els títols, per exemple, Therak, la màquina aquesta, és una màquina que va matar gent perquè va tenir un fallo. Sí, és com coses així una mica creepy, però bueno. Com vas arribar aquí? Pues investigant, com amb la música, doncs també... Sí. Sí, no sé, tot va per aquí. I com va matar la gent, un programa informàtic? No, era com de radioteràpia. Ah, hòstia, vale. I sí, no sé si... I no està ben calibrat o alguna cosa. Sí, per la radioactivitat i tot això. Sí, uau. El programa informàtic és Kernel, que és el que relaciona, no? És com que opera entre la interfàs que l'usuari veu i la memòria RAM i totes aquestes coses. Bueno, i el títol del disco, que és Blue Screen, és el típic Windows... Pantalla azul de tota la vida. I em pots desenvolupar una miqueta més com quin tipus... O sigui, en quin sentit està basat en errors digitals? O sigui, només en el sentit de la veu o va més enllà? Com quins són
Pues, a tots els nivells, des de plugins, no? Distorsió, jo que sé, estem escoltant un tema aquí, pues, o sigui, vam apretar la distorsió i els catxarros fins al màxim. Per això aquest tipus de distorsions o d'agressivitat fins i tot també. I amb la concepció sobretot de la idea de tot a res, o sigui, de lo més a lo menys. D'un plugin de fotre tot al màxim per a veure què passava i quines raons ens donava, pues el títol del disco. I no us heu tornat bojos? No, perquè, a veure, això al final és una idea que tu hi entres i surts quan vols, saps? Vull dir, quan et satures o et bloqueges, doncs tens aquest món, que això a mi sempre em va molt bé, doncs per anar-hi, investigar, a veure què passa, a veure si poso tot això al màxim, a veure si, no sé, si em perdo per aquí un rato, a veure què passa. O que també pot ser que no sigui tan pensat i surti més de la innocència, vull dir que sé, jo que sóc bastant patat editant, molt sovint passa que quan estem els dos a l'estudi em deixo molts de clips i molt sovint quan queda aquest fragment és el que acaba siguent el beat bo, saps? Alguna cosa mal editada que s'atura o el que sigui. Sí, donem importància a aquestes coses, sí, com... Sí, no sé, com... Això ho diu en Jordi Mora, però crear art a partir de l'error... Happy error. Sí, happy error i tot això, sí. Bueno, sempre diuen que els discos surten de les limitacions que un té, no? En aquest cas és com portar-ho al next level. Ja no només les limitacions, sinó les cagades que tu fas o una cosa que dius, uah, mai faria això, no? Sí. Com dir, vale, doncs m'enfoco en això. Quan m'interessa entro en aquest univers de coses que potser no faria i coses portades a l'extrem. Em sembla superinteressant. És que just l'altre dia jo parlava també amb el Ferran pel seu el disc de Plora aquí, que també deia això, que és la sensació que la música últimament tota sona igual i molt perfecte el que comentàveu, i que realment hi ha una perfecció com amb els timbres, amb els sons, que jo crec que és una cosa molt interessant que intenteu com lluitar una mica contra això, perquè realment, o sigui, costa molt veure propostes, que escoltes coses que no sonen perfecte. No dic veu malament, ja dic perfecte, que és un adjectiu. Per això nosaltres hem insistit molt també en aquest disc segurament és el que està més tocat del que veníem fent fins ara. Ja sigui amb síntesi, ja sigui encara que no ho sembli, sí. amb base rítmica. I això ho teníem bastant clar i encara tenim ganes de donar-li una volta més a la següent cosa que puguem fer. Que és que, clar, quan es programa tant amb ordinador i es treballa d'aquesta manera, les coses sonen a quiròfan, sonen quirúrgiques, no? I l'única manera que no sonin tan quirúrgiques és tocant-te'ls i que hi hagi aquesta cosa de l'error humà o de la imperfecció aquesta que a la vegada de base és la màgia, no? I amb això és la primera vegada que vam sonoritzar una bateria, de fet, per fer un disco de vídeo. No havíeu fet mai amb bateria? No, hòstia. Microfonar, de veritat, una bateria no l'havíem fet mai, aquesta vegada ho vam fer. Sí. Que guai. I va ser molt divertit. Va ser molt guai, sí. Perquè el procés com funciona? Perquè veig que com els dos potser teniu perfils diferents, com funciona una mica el procés creatiu? Amb aquest disc ha funcionat diferent que amb l'EP d'abans i amb el primer disc. Aquí sí que vaig estar jo més a l'estudi i feia com més o menys totes les estructures i tal, sempre pensant en Malcus dintre meu, perquè si no... Tens un petit Malcus. Sí. Hem treballat molt junts. Sí. Perquè si no hagués sortit això. Es feia una cosa que podia m'agradar a mi i pensava, hòstia, això a Malcus no li molarà, tal. Descartat. I llavors en Malcus ho venia a rebentar amb beats i tot això. Sí, i llavors sempre ho hem acabat algun tema més, algun tema menys, però de currar-ho junts a l'estudi. Va ser guai, vam anar a gravar bateries per primer cop fora del nostre estudi i vam sortir allà, vam estar 2 dies a la Casa Morada, que això ens va anar molt bé, i també van néixer temes allà directament d'enxufar catxarros i passar-los per puestos i coses així. Kernel, no, de fet? Kernel, sí, neix allà. Mira, és aquesta, sí. Sí. Que guai. Jo també sentia curiositat per com ha anat evolucionant sobretot el teu set, Malcus, en directe, perquè he vist que a vegades portes caixa, però a vegades no portes la caixa, com m'he plantejat molt, clar, igual veig a l'Emili més com amb la Kai i Sintes, però el teu set sí que ha anat canviant amb el temps. Ha anat canviant i ha de canviar més. I crec que estem tinc la sensació que estem en una fase de transició cap a una cosa més acústica. I té molt a veure amb tot això que està guai dir això després d'aquest disc, saps? D'aquest disc, exacte, és que és molt random que escriuen això. No, però hi ha un punt... Podríem posar-hi pràcticament tot bateries acústiques i amb tota la tralla que hi ha de sintes, tampoc la sensació canviaria tantíssim, saps? Vull dir, sí que al poder el bombo necessites un reforç pel trigger o així, però ja hi ha una mica aquesta essència, el que potser encara hi ha una sensació més de loop que potser d'alguna manera en un futur podria desaparèixer. Sí, hi ha una cosa molt guai de Vino, que és en el directe molta gent es pensa que per exemple, el bombo, que sempre, normalment aquest últim disc sobretot va negres i com
però no està punxat, la gent es pensa això, però és en Malcus que el toca i que fa Deixa'm ballar la mirar gent. Que té molt de bessó. M'hi deixo la cama, m'hi deixo la cama. I deixa el cama, i això, hòstia, pues, això en el disco encara no... Aquest ja és una mica més, però creiem que hi ha de ser-hi més, tota aquesta cosa de fer ballar, però tocat i que hi hagi com aquesta cosa humana en el ball, també. Si no és que els directes per nosaltres també són molt avorrits, Vull dir que també hi ha una clar. qüestió de... És on ens ho passem millor, Poder... Bueno, jo m'ho he passat molt bé fent aquest disco, però en directe mola molt tocar aquests temes. Sí, és molt divertit. I en el directe he vist que aneu que no Eduard crec que es diu, Sí, que fa l'Eduard tot el tema de Frigola, llums el i tal. tercer vino, Sí, absolutament. Jo mai havia vist sí. una persona que estigui amb llums a l'escenari, vull dir, em sembla una cosa molt xula. I per què heu decidit com fotre-la allà? Perquè la gent el fotria, sinó darrere, amagat, que fes les seves fricades, heu decidit Però fotre-la també és allà. músic, l'Eduard? Sí, que toca. fa les llums, fa- perdó, toca les llums i també toca algun cinte, algun Ah, vale, sampler. pensava que només feia el tema de les llums. Val, fa les dues coses. Bueno, també podríem posar darrere un taló que no es veiés, Però sí, hòstia, l'Edu... És que, de fet, hi ha un tema que es diu Data Dress Code, que és com, per mi és com tot el que fa l'Edu, no? Que és a partir de codi, com vestir una mica vino a nivell visual. Porta nosaltres des del principi, Sí, l'Edu. sí. I que és com... És que amb la tercera pota. Crec que els tres tenim caràcters molt diferents, però a la vegada els tres són molt obsessius Val. i cada un té com, no? Com... Sí, l'Edu poder més que tots nosaltres junts, Sí, però sí, sí. Clar que té la seva dèria, no? Una Sí, mica. Sí, ell és com una espècie d'inventor sonat que Inspector Gadget. necessita reptes constants. Llavors, com... Però això no ve sempre. perquè Més s'avorreix. desafiament tingui, més content està. Vale. Llavors, Clar. cada vegada que hi ha la presentació d'un directe nou, normalment relacionat amb que hem tret material nou musical, ell necessita com donar-li la volta al que ja portava fent per no sentir que s'estanca, no? Que ja era prou complex de per si, vull dir que I no és mai més en fort. són coses Sí, simples, sí. el que presenteu, vull dir, hòstia. Clar, Sí, ell és músic lumínic. Quan està a l'escenari està controlant també les llums. Sí. No? I quan ell no ve, no porteu llums directament? No. A les fosques. A les fosques, sí. Vale, vale, Bueno, perquè... tècnic de llums o el que sigui, però no té substitut, l'Edu. No. Perquè en aquesta direcció... Volies preguntar alguna cosa, Marc? En aquesta direcció jo volia preguntar-vos com... Abans heu comentat, no?, que és un disc que tira més cap al club, cap a fer ballar la gent i que la intenció és anar cap a aquí amb aquesta actitud acústica, no? També, sent les llums un instrument tan important, entenc que vosaltres voleu fer un tipus de concerts molt concrets, no? O en quin... És algo que pensava quan Jo l'altre- veia la feina de l'Edu Sí. i com, ostres, Vino, quin tipus A de quin concerts slot el volen fotries, fer, no? no? O sigui, si Sí. tinguéssim davant tots els bookers de tots els festis, cap a quins serien el nostre target, no? Els que millor paguin, jo diria. No? Sí, perquè hi ha la cosa aquesta de, no, és que vino tard, però és que també és bastant mental, que et posin això a les 2, si vas una mica girat, ojo, igual t'ho passes malament. El gir de trip. I a part, som... Vull dir que jo a les 11:30 estic dormint, un dia normal. Llavors tampoc vull anar a tocar molt tard. O sigui, jo crec que 12 i poc... Però ho hem d'investigar, això, però, també, perquè vam estrenar a l'auditori, que eren les 8. Sí. Però era tancat. Podíeu fer espectacle de llums. Però hi va funcionar molt bé i la gent va ballar i va ser molt guai. I llavors també vam anar a Borriana, que vam tocar tard al vespre, i la gent va ballar també i es va tornar loca i va ser molt guai també. I ara ja tenim algun festi que toquem a les 2 de la nit. A Uau. veure què passa. A veure què passa. A veure què passa. A veure què passa. Sí. Jo us he vist també, però fa anys, amb llum solar, quan éreu 4 a l'escenari, Sí. com amb llum solar, i ho he gaudit Sí, molt. però aquell concert era... Jo crec que també hi té molt a veure, que l'altre dia ho xerràvem. Hi ha una pandèmia pel mig. Sí. I crec que la nostra música va ser pandèmica, Sí, també en algun moment. és cert. I això és un reflex també de la postpandèmia. Hi ha com aquesta sensació de mala llet, com de voler fer saltar més, i no hem tingut temps d'experimentar realment què passa amb la gent. Sí que tinc un col·lega que va venir a la presentació a l'Apolo i em deia que ell va estar fascinat més estona, no pel que fèiem nosaltres a l'escenari, sinó per com ballava la gent a baix. Ah, sí? És que o sigui, jo Una mica també... tribu, o què? A mi m'ha passat... O sigui, jo estic flipant perquè és el primer cop que veig com ballar la gent amb la nostra música i, clar, nosaltres no som d'anar a club i ballar, però ostres, i per això fem com molts canvis, no hi ha com mai un rotllo trance, no hi ha coses així, i sempre anem a buscar, doncs, quan ens avorrim, doncs, trenquem una altra part, no sé què, un altre tempo, i jo estar tocant, veure la gent ballar i pensar, hòstia, ara aquí els hi trenquem el ball, a veure què passa.
i la gent s'ho menja i tot bé, saps? I és molt guai això, aquesta sensació, i veure com la gent es va movent també, i mai m'he passat de tenir això. Perquè amb aquest nou directe, que jo encara no us he vist, pareu entre cançó i cançó, enllaceu? Això ha estat també una cosa bastant divertida de fer i un bon repte també, perquè és com complicat també de vegades assimilar tempos tan seguits amb molts canvis d'un a l'altre, que vam acabar una mica bojos assajant-ho. Les feu en l'ordre del disco? No. Alguna sí, però no. Bueno, no Són 50 minuts sense parar. Vale. I tempo ascendent com si fos una sessió de club o no? És un creixent amb una baixada al final, perquè tanquem amb el primer tema, que no és el més ràpid del disc. Sí. Però sí, o sigui, creix a nivell d'intensitat, però no a nivell de tempo. Vale. De fet, sempre estem com allà mateix durant tot el bolo, quasi. Menys al principi, poder, però sí. Poder sí que té una mica ascendent. No, com dic a les sessions de Exacte. club, no? Que buscant Sí. començar amb uns BPMs i acaben. Sí. Clar, a més està guai perquè ara el directe aquest és tot enllaçat i a més nosaltres no diguem res. Sortim al escenari, fem la música i desapareixem. Ja us encaixa també, no? Sí, no? O sigui, Sí. És que jo amb un micro... És que si tens un micro algú has de dir, saps? I sempre... Quina responsabilitat. Sí, agrair a Miquel Cuixart pel so i... Sí. Moltes gràcies i ja està. Pues per això, bueno, el traiem. Un canal menys, el Rider. Jo ara faré una pregunta una mica paleta, però la vull fer perquè realment jo la necessito. Vull dir, com descriuríeu vosaltres l'estil musical que feu? Perquè jo potser em perdo una mica en tota aquesta música electrònica, llavors no sé si em podeu ajudar una mica a ordenar-me les idees. Perquè ho he intentat i no sé com Periolisto. No, és que és necessitat. Jo hi he pensat, I he pensat, hòstia, si quan ens facin aquesta pregunta... Què? Carto d'hora cauria. I això no és meu, m'ho va dir un noi que ens va venir a veure un dia, i va dir que fèiem, que m'agrada molt, un moment, que me'n recordo, pop electrònic experimental. Vale. Està guapo, No vol dir res, però em sembla genial. Està molt millor ficar vosaltres les etiquetes, perquè si no la posat algú altre... Bueno, l'ha posat el públic, aquest l'ha posat el públic, o sigui que també millor encara. estic convençut que si haguéssim de definir Vino ho definiríem diferent. I també això fa que és el que fa que no s'estanqui, perquè sempre com cada un s'agafa el que li interessa d'allò, no? I crec que just aquesta pugna, o digue-li com vulguis, és el que fa que hi hagi moviment. Perquè no crec que sigui molt diferent, en el fons, el que hem fet ara amb el que hem fet abans, tot i ser molt diferent. Però la idea que hi ha darrere és absolutament la mateixa. El concepte o la voluntat és la mateixa, amb una forma diferent. En moments, en contextos diferents. Clar. A mi m'encaixa com electrònica experimental amb un ramalazo de pop, perquè és música que s'entén i les cançons són entitats. I amb homo negres. Bueno, clar, i és una altra cosa que també hem discutit a molts llocs, que és què no és electrònica avui en dia. Poca cosa. Clar, és que és això, i qui queda fora? Llavors, es desfan les fronteres, des d'aquest prisma. Totalment. Jo us volia preguntar també com heu definit en molts moments Vino com un col·lectiu artístic, no? I la vostra carrera sí que s'ha cimentat sobre les col·labos, fins i tot les portàveu en directe, no? Ara heu canviat totalment, un directe enllaçat de 50 minuts, una veu feta amb intel·ligència artificial. Clar, aquest plot twist, continueu veient Vino com un col·lectiu? Com ha canviat l'enteniment del projecte en tant que ja no hi ha tantes col·labos? Sí, ho continua sent, per exemple, crec que el pes de l'Edu no amb les visuals té molt més importància, però sí, que poder també és veritat. Nosaltres també dèiem això del col·lectiu per exemple, l'Anna Cornudella, que és la que ens fa sempre totes les portades, o ens ha fet els videoarts aquest cop, no sé què, l'entenem també com part essencial nostra i que si s'encella, pues, no sé, no visualitzo una estètica del nostre projecte sense que ella en formi part. Exacte. Com viu l'Anna Vino? Com creieu? Ara com creieu? Ara que ho està rebentant fortíssim. Li hauríem de preguntar a ella, però si Sí, estigués aquí li preguntaríem. Com creieu que ha viscut la seva relació amb Vino? Ella és molt feliç, fent els seus dibuixitos i... Li doneu llibertat? Fa el que vol, però absolutament. Mira, de fet, una cosa que no havia pensat, però jo vaig fer el tracklist abans de fer el disco, en Malcos es va tatuar la portada abans de que sigués portada de Vino. Perquè, de fet, això havia de ser portada del segon single, així, i no va quedar descartada. I és un dels dibuixos més guapos que ha fet. Sí, ens encanta. És genial que confieu així en l'Anna, o sigui, jo ho trobo, uau. I ens ha fet també els videoarts dels singles que vam treure, també amb llibertat absoluta. Com quina sort trobar algú amb qui et complementes d'aquesta forma, no? Vull dir, és que té un duende. Vull dir, veu d'una altra manera i cada conversa que puguis tenir amb ella t'aporta alguna cosa i té aquesta genialitat que fa que
que en quin moment serem tan estúpids de deixar de treballar amb ella. Vull dir que no té cap Bueno, mena de és sentit. part de la identitat de Vino. O Sí, sigui, veus, sí. Totalment. Sí, sí, realment tu veus les portades i dius, Sí, sí. uah, se't queden gravades a la ment. Jo ara volia obrir un meló que crec que és prou interessant i més tenint en compte que anem parlant encara molt de la intel·ligència artificial i crec que és un tema com bastant important dintre d'aquest disc, que és aquest típic argument que diuen com la intel·ligència artificial matarà la creativitat perquè cadascú perd la seva veu, el típic nit, la cançó del Bad Bunny, però nosaltres l'utilitzeu d'una manera com realment que és molt creativa. Llavors m'agradaria explicar com des de dintre com ho veu viure o quina és la voluntat de treballar així, perquè la gent ho entengui i no pensis, mira, uns altres que s'estan pujant a aquest carro. Clar, sí, nosaltres entenem com la intel·ligència artificial com una eina perquè ens ajudi al nostre procés de composició, no perquè vingui a substituir res. I sempre ho dic això, que és com quan va aparèixer l'autotune, no? Que hi havia gent que la feia servir d'una manera, gent d'una altra, s'ha quedat com una forma de complementar una veu, un efecte, com és qualsevol altre. I crec que la intel·ligència artificial també anirà molt cap aquí. Òbviament hi ha gent que la utilitza com, entre cometes, malament o d'una forma de basura, però hi ha un camí que obre que és per ajudar els compositors a fer coses i a compondre millor o més ràpid o el que sigui, que és superinteressant, crec. I nosaltres en aquest disc l'utilitzem d'una forma com si fos un cinte més, d'intentar trobar sons diferents a la veu humana, intentar trobar registres que no han aparegut abans, i l'entenem d'aquesta forma, de complementació. També la cosa aquesta del directe, que insistim tant, vull dir que a porta tancada pots fer totes les trampes que vulguis, però després et despulla i t'ensenya com ho defenses, això, no? Llavors, a mi hi ha un punt que no em deixa de posar una mica tonto el moment aquest en què no es pugui diferenciar què està fet amb trampes o no, perquè després crec que l'artesania tornarà a tenir un valor, que és veure la gent fent allò, no? I que t'ho demostrin davant teu, que és capaç de tocar-ho d'alguna manera, no? I no em desagrada tant el panorama que tenim ara, una mica, no? Jo m'he plantejat molt, perdó, com quin tant % de Vino, quantes seqüències hi ha, quantes coses dispareu en directe? Clar, vam començar sense Perquè disparar res. O sigui, quan érem 4 sobre l'escenari, Ho tocàveu tocàvem tot. tot. Sí, però I també llavors ho volíem viure. Una econòmica que mantenir... Jo he menjat arròs moltes setmanes. No t'ho dic en broma. No, Vam posar una total. balança, Lo del salmó és nou, no? Salmó és una Ha novetat. estat un afegit de l'últim any. Vull dir, tinc una banda que som 4, saps? I sóc jo la frontman. Sí. O sigui, crec que sé per on van els tiros. I també per la qüestió aquesta que és un projecte que encara estem insistint amb ganes de portar-lo a fora. Llavors ha d'haver-hi una manera de fer balança també amb com poder-lo presentar amb les millors maneres, però a la vegada no arruïnar-nos en el camí d'això. Sí, i el que... Bueno, hem pres la decisió ara mateix, tot el que va seqüenciat sobretot són baixos, que poder és la cosa més complicada d'imitar d'un disc a l'hora de tocar en directe, no? Perquè el baix està molt processat, hi ha una relació sempre amb el bombo, i fer-ho en directe, doncs, a nivell tècnic sí que es pot fer, però tardes una mica més. En canvi, tota la resta de coses doncs, les toquem. Uau, Sí, m'han tots donat- els cintes, eh? Sí, Pràcticament. bueno, quasi M'han donat la feina de fer ballar la gent amb un robot. És el que m'ha dit, a tu per tocar amb un baix és una mica fotut o què? O ho portes bé? M'he acostumat, Ja. m'he acostumat. Però sí que, clar, més que res, a l'inici poder patir una mica d'ansietat d'això. Per diverses raons. Per al clic, perquè les seqüències, si te les menges, t'empotres i no hi ha ningú que et salvi, i perquè clar. El time stretch aquest que pots fer amb algú, d'anar-te trobant, no hi és. Llavors, Clar. o estàs amb ell o no hi ets, i no t'escolta. El baixista no m'escolta. El baixista de Vino no m'escolta. Clar, perquè clar que va per fora en el vostre cas. Clar, el clic el teniu de fora perquè clar, el baix l'escolta tothom. O sigui, com a concepte és com raro. sí. Hòstia. Sí, bueno, I el Pati bolo de també. Vino, si ens veieu tocar en aquest disc, quan toquem amb l'Edu també, no tenim ni temps de mirar, quasi de mirar el públic, perquè estem tocant botons tot el rato, el Marcos està ultraconcentrat, que és una Quines ganes experiència... de veure'ls. Però és guai, això, per nosaltres també sobre l'escenari. Quan aixeco la vista i veig en Marcos allà com si fos un cavall portar-nos a tots, l'Edu també El allà... Xerpa. Sí. Jo sóc el que puc surfejar més i tal, i per això tinc temps també de mirar la gent com balla, però els altres no. Tu no, Els tu ja altres no. És guai. Veure com 3 tios allà friquis tocant botons i la gent ballant, és com una sensació de, hòstia, que guai això, no? Que sempre tens la imatge del DJ, no? Aixecant la mà i tothom ballant i tot amb ell. vosaltres no hi ha ballant. temps. No hi ha temps de fer res d'això. Que fort. Que Marc.
Com vulguis. Jo solia xerrar molt de rato, No, però... hem de fer com a mínim la pregunta clàssica. Sí, l'hem de fer. i marxem, perquè ja hem repetit en bucle Sí, l'última cançó. Vale, unes quantes vale. vegades, per desgràcia. Vale, doncs la pregunta clàssica és que si aquest disc fos un esmorzar, quin esmorzar seria? Uau. Podríem els teus Kellogg's industrials del líder? Sí, no? Com els Kellogg's del Lidl. Amb què? Sols, No, amb iogurt. Amb iogurt industrial del ben, Lidl. ben hacendado, així com de plàtan, saps? Que no té res de plàtan, algo Sí, així. algo així. Sí, Com un m'agrada. iogurt de plàtan que no és de plàtan, sinó que Sí, és sí, que veus que d'adulcorant és molt de artificial. plàtan. Sí, sí. I amb un suc del boquet de remolatge, també. Un suc de remolatge Uau. del boquet. Les dues coses, sí. Vale, com aquest punt natural i aquest punt industrial, que jo crec que és el que seguirà fent vino, no? Com... No ho sabem. No sabem! Bueno, ens veurem al proper esmorzar. Exacte. Tinc unes ganes de veure'ls ara. Ja, hem d'anar a algun bolo aviat. Teniu bolos aviat? Sí. A Barcelona no, però... Ara toquem el monocicle. Ei, jo hi seré! Jo estic mira. al jurat Aquest juez, del concurs eh? d'autors. Pues venim a tancar-ho. Toma ja! I llavors al Mallorca Live també, a les tantes de la nit, a veure què passa. Mallorca ens pilla una miqueta més lluny. Llàstima. Aquests són els dos següents. Pues res, ens veiem al monocicle de Ribes. Vinga, va. Moltes Gràcies, molt gràcies per agraïts. venir a esmorzar. Merci, Gràcies a gràcies. vosaltres. Ice cream